explicarem. Aquí hi ha els animals que explica què són. Els animals són éssers pluricelulars eucariotes que s'alimenten de les seves restes o d'altres éssers vius. Aquí posa els dos tipus d'animals que hi ha, invertebrats o vertebrats. Aquí explica el que és un invertebrat, que és un animal sense columna vertebral o esquelet intern, i aquí explica aquí diu quins animals són invertebrats. També aquí posa que els artròpodes es classifiquen en uns animals, que són els miriàpodes, els aràcnids, els crustacis i els insectes. I també tenim un altre calaixet que posa que són els vertebrats. També explica què són i quins animals els formen. I aquí hem descrit un animal vertebrat que posa la seva informació.